Els joves universitaris anglesos envaeixen aquests dies la capital de la Costa Daurada. Arriben aquí per fer esport, però també, òbviament, per disfrutar del sol, la platja i la festa. Ho fan, però, de forma cívica, segons destaquen els organitzadors i la Guàrdia Urbana de Salou. Els consells que es donen en una nova campanya que s'ha engegat, de moment, s'estan seguint. 5.000 joves anglesos estan instal·lats des d'aquest diumenge a la capital de la Costa Daurada en el marc del Salou Fest. Es tracta de la 9a edició d'un viatge que uneix esports i vacances pels universitaris britànics i irlandesos que tot just han acabat els exàmens. La primera nit de festa d'aquests joves ha estat marcada per la normalitat i tant des de l'Ajuntament i la Guàrdia Urbana del municipi com des de l'organització del Salou Fest han destacat el civisme i el bon comportament dels nois i noies. La valoració que fem des de l'Ajuntament de Salou d'aquesta primera nit, per entendre'ns, de la vinguda d'aquests joves anglesos del Salou Fest que participen a la campanya del Salou Fest, podríem dir que entra dins els límits de la més absoluta normalitat. Entre altres coses, primer perquè no hi ha hagut cap incidència remarcable del tipus cívic, no hi ha hagut cap acte incívic. També podem dir que no hi ha hagut cap denúncia ciutadana respecte a la seva activitat al carrer i només hem hagut potser d'atendre per qüestions sanitàries amb algun jove, 2 o 3 joves me sembla, però bueno, això entra dins de la més absoluta normalitat, ¿no? Pues esta primera noche, desde el punto de vista de organización, todo lo que hemos visto para nosotros ha sido una noche muy tranquila. Y esta mañana hemos hablado con la Policía Municipal para ver cómo, según su punto de vista, o sea, según el punto de vista oficial, ha sido, y nos han confirmado que no ha habido ninguna llamada por parte de vecinos, que no ha habido ningún botellón y que no ha habido ningún destrozo de mobiliario urbano. O sea que estamos a cero, muy bien. Aquests joves estaran a Salou fins dijous, realitzant esports com bàdminton, waterpolo o hoquei en diferents instal·lacions esportives de les nostres comarques. També hi ha grups de cheerleaders que assagen coreografies al pavelló municipal de la capital de la Costa Daurada. Tots ells realitzaran, abans de tornar cap al seu país d'origen, una competició entre universitats en els seus respectius esports. El segon grup, format per 2.250 universitaris, arribarà el proper diumenge.